Pop-up és el programa de tendències a les xarxes socials de Catalunya Ràdio. Dirigeix i presenta Mariola Dinarès. Hola, Mariola. Hola a tothom aquí preparats amb un cartell avui de luxe, deia, envoltats de gadgets, perquè hi és a punt el nostre expert en gadgets, que és el Marc Corredera, avui amb gadgets alguns que es mullen, els nous mòbils. Si teniu dubtes sobre quin és el mòbil que us heu de comprar o si és que us heu de canviar alguna cosa, ja podeu trucar, si voleu, al 93 201 7474. El Marc Corredera us respondrà totes les preguntes que vulgueu sobre nous mòbils i sobre el vostre mòbil, si encara li queda. Entre les últimes aparicions i presentacions hi ha la de l'Honor 10, dimarts passat a Londres, o l'anunci del OnePlus 6. També arriben altres dispositius relacionats amb els mòbils, per exemple, altaveus amb Bluetooth, que es poden mullar, cosa que va molt bé per l'estiu. Els dispositius i gadgets que es poden mullar són protagonistes avui al Pop-Up. També parlem de nous mòbils amb Marc Corredera. Què tal, Marc? Com estàs? Hola, Mariola. Bon dia. Marc Corredera és periodista especialitzat en tecnologia. Té el blog tuajudaandroid.com i canal a YouTube. A Twitter i Instagram és @marccecases. Expert Pop-Up. És l'home de la motxilla del Pop-Up, perquè sempre arriba carregat de coses. I, a més, avui, amb una novetat, veig que hi ha un ull que tot ho mira. Què estàs fent amb aquest telèfon? És un pal, eh? Un peu de... És un pal selfie. Un pal selfie, però que s'aguanta en una taula. Sí, és trípode. És com un pal selfie trípode. Sí, és molt pràctic, eh? Home, és que, perdona, és que ja he fet foto jo. Sí. O sigui, un pal selfie que es converteix en trípode, sí. El tens així allargat i l'estàs gravant a través de què? D'un smartphone. Però aquí en la xarxa social, estàs fent un vídeo? Estic fent un vídeo, no és un streaming, eh? No. No és cap streaming ni cap directe. No, no et preocupis. No, no et tallo. Val, doncs molt bé. Estem fent un vídeo, ara el compartirem a les xarxes, aquest trípode amb peu de no sé. Donament. Això, aquest aparell. Bé, a tu sorprenen aquestes dades que diuen que ha baixat la venda de smartphones? No em sorprenen. És que és normal, a veure... De fet, el més curiós de tot és que quan jo rebo comentaris a YouTube, em diuen, tinc un Mate 10, per posar un exemple, que va sortir fa 6-7 mesos, i em diu, me la vull canviar. I dic, jo penso, ostres, si fa 6 mesos el temps, no has tingut temps d'aprofitar-lo i tal. Clar. Aguanta'l un anyet, un any i mig. No? Jo francament, jo si no em dediqués a això, no em canviaria el telèfon cada 6 mesos, ni de conya. És que no butxaca no dona. Sí, més i més, quan tenim un mòbil nou, és que quasi bé que no podem aprofitar totes les seves característiques, no? Quant temps es necessita quan et canvies el mòbil per saber tot el que pots fer servir amb aquell mòbil? Depèn de l'usuari que siguis. Hi ha gent que l'exprimeix des del primer moment. Hi ha gent que només l'utilitza per trucades. Et gastes 900 euros i només truques. O envies WhatsApp. Dius, pues per això et compres un telèfon més econòmic i ja està. Clar, és que això que dius, que la gent es vol canviar molt el telèfon mòbil, és perquè, clar, també estem... Tu que portes avui una samarreta de Space Invaders, sí. Estem envaïts d'impactes sobre telèfons mòbils, no? Sí, però a veure, jo si em compro un smartphone, mira, et parlo de fa anys, quan no em dedicava a això, em comprava un smartphone i el tenia un any i mig o així, i estava encantat. Era el meu telèfon, el meu joguet, i el disfrutava. Però, clar, hi ha gent que... Ha sortit el nou Galaxy S9. Tinc el S8, va, me'l canvio. Però tu, per què creus que pot ser això, que la gent no es compri els telèfons? Perquè està saturat el mercat pel tema... Sí, veure, perquè hi ha molta segona mà. Pensa que va haver un trànsit del telèfon de tota la vida a l'smartphone. I, clar, hi ha un moment en què no pot créixer més, perquè tothom ja l'ha renovat. O perquè ja els telèfons vells ja tens un mitjanament nou. Això es té que frenar. I, a més, després està el tema de venda en Wallapops i de més. Clar, de segona mà. Sí. Són dades de la consultora alemanya GfK, fetes públiques el 10 de maig. Clar, segons aquesta consultora, els mòbils són cada vegada més cars. L'últim any el preu mitjà ha pujat d'un 21%. Sí. El preu mitjà d'un mòbil ja és de 312 euros. Sí. O sigui, és una bogeria, això, i no? I els gamma alta pugen de 900. I tu quin creus que és el mòbil més venut, segons aquestes dades, a nivell mundial? Pensava que posava que era l'iPhone 10, no? Sí. Sí, l'iPhone 10, que va al mínim 1.159 euros. Sí. Se n'han venut 45 milions d'unitats. Jo que et digui que... Però tu ja saps que tu sempre ens dones les claus per no gastar-te aquests diners. I quins serien ara els mòbils que t'hauries de comprar si tu volguessis un iPhone 10, però dius no vull pagar 1.150 euros. Tu quins serien els que els hi fan ombres de l'iPhone 10? Jo tiraria generació enrere, per exemple. Si vols un Samsung, generació enrere, i em compraria un Galaxy S8 Plus.
Un Mate 10 de Huawei, per exemple, ara està a un molt bon preu. El pots comprar OnePlus 6, que es va anunciar ahir. Això, no, va, parlem de les novetats. Avui comença a vendre. Avui es comença a vendre el OnePlus 6, sí. Que crec... No, tu m'has posat un on. No. Són dos nous, no? L'Honor 10? Que és el que tinc aquí a la taula. Honor, aquesta marca. Honor, què? Què ens pots dir d'aquesta marca? Està a nivell relació preu-prestacions, està molt bé. Però sí. És espanyola, aquesta marca? No, no, és de Xina. Honor, Honor Xina. Xinesa. Sí. Sí, sí, estava relacionada amb Huawei... Té accessoris de Huawei i de més, però no és la mateixa empresa. Estan molt agressius en fer moltes campanyes a través de Twitter, no? També, Honor? Sí, relacionat molt amb el tema dels esports, amb la gent jove... Està molt enfocat en aquest perfil de públic. I què té aquest Honor 10 que t'ha agradat, que el tens aquí? Bueno, aquest telèfon me la vaig emportar de Londres el dimarts passat. Vas anar a la presentació de Londres. Sí. I què tal els d'Honor? Com fan les presentacions? Bueno, molt així de... Estàs molt exigent, molta música, molt de fer èmfasi amb les coses que els importa, per exemple, intel·ligència artificial, la càmera... Intenten lligar una mica amb la imatge de gent jove, no? Que és un telèfon per la gent jove. Clar, aquí darrere el que veig és només la marca Honor, així sí. Molt com elegant, i a dalt AI càmera, sí. No? Que això sembla una tonteria. Intel·ligència artificial càmera. Llavors, sí. què passa amb la intel·ligència artificial? De quina manera la potencien? En aquest cas, per exemple, la càmera, que el que fa és detectar l'escena i en funció de si estàs fent una foto al menjar o al camp, doncs t'ajusta els colors i una mica els contrastos i a més. Uh-huh. Home, he de dir que tots aquests nous telèfons que fan servir intel·ligència artificial, el que és molt important és que diguis molt de tu. Demanen moltes dades teves personals per després poder aplicar aquesta intel·ligència artificial. No et creguis. Amb el Samsung, per exemple, clar, diuen, enfoques un plat. Sí. I et pot dir les calories que té aquell plat, no? Que això és com molt vistós. Realment d'això? No ho sé. Però això ho diuen, però per donar a l'okay en el d'intel·ligència artificial has d'acceptar un munt de coses que volen saber de tu. Jo en el meu telèfon a mi no m'han dit no? Que accepti res, eh? Ai, són les condicions normals. Ai, val. Sí, sí. Va, escolta, fem un... Bueno, l'Honor 10 m'has dit i el OnePlus 6, que és sí. El que... Comença a vendre's avui. Es comença a vendre avui i aquest sí. Què tal? OnePlus, d'on és aquesta marca? És xinesa, també. També és xinesa? També, també. Déu-n'hi-do, no? Quantes marques xineses? Sí, sí, i les que no coneixes, que n'hi ha un fotimer. Sí. Sí. Honor 10, OnePlus 6, bé, i del OnePlus 6 què? Què destaca? A veure, és el telèfon que vol ser el que té millor relació per a prestacions. Té bon processador, molt bona memòria RAM, bon emmagatzematge intern. No és tan resistent a l'aigua com es pugui pensar, que això a molta gent li agrada. I en el que respecta a la càmera de darrere, doncs això s'ha de provar. Perquè pot ser molt maco sobre el paper, però si després ho proves no sempre és... Però té molt bona pinta. La veritat és que és un telèfon que per a la gent que no es vol gastar molts calés, és una bona opció. Doncs va, fem 2 minuts de publicitat i seguim analitzant mòbils nous i no tan nous. I Marco Rivera ens explica quins dispositius i gadgets hi ha que es puguin mullar, perquè arriba el bon temps, arriba l'estiu, i com tu dius, hi ha molta gent que vol gadgets que es puguin mullar. Jo no ho entenc massa, però bé, d'aquí 2 minuts ens ho explica. Marco Redera, clar, jo quan pensava en aigua no pensava en pluja, però la gent pensa amb el mòbil se li mulla per la pluja? Sí, jo mira l'altre dia anava pel carrer, va començar a ploure i estava escoltant música amb els meus cascos i al cap de mitja hora em dono compte i dic, hòstia, els meus auriculars no són resistents a l'aigua. Però no els hi ha passat res, però estan molts, xops. I què? Bé, no, sí. Cap problema. Escolta, jo, clar, és que jo quan parlo de gadgets que entren a l'aigua, jo penso en l'estiu, home. Clar, jo penso a la platja, portar coses a la platja. Sí, no, és el que el típic, que em porta l'altaveu Bluetooth, el posa allà a la bossa i el posa fluixeta. Tampoc em tinc que passar, que hi ha gent que va a la platja i déu-n'hi-do. Val, anem a repassar una mica els gadgets estiuencs que tu has portat aquí. Són altaveus per la platja, aquest que és de color, sí. Diríem, corporatiu una mica de Catalunya Ràdio, que és blanc, vermell... Aquesta és una edició especial de la Fórmula 1 en col·laboració amb McLaren, de la marca Ultimate Ears. I és un altaveu... Sí, a veure, agafa'l. Sí. És un altaveu, és allargat, arrodonit... És espectacular, el so és... Pesa molt, per això. A més, saps una cosa? Una curiositat, pots ficar 150 altaveus com aquests, connectar-los al mateix temps i muntar una festa que no veies. Sí? I això quan val? Aquest val 249 euros. 249 euros, i aleshores... I què? Bueno, ara seré una tonteria preguntant, no? Per Bluetooth, això? Sí.
sí, però també es pot connectar directament o no? També pots connectar per cable. Per cable també? Sí. I per què dius que això és resistent a l'aigua? Porta la certificació, si no recordo malament, IPX7, amb la qual es pot submergir en aigua durant mitja hora fins a un metre de profunditat. Vale? Tu, per exemple, això, el tires a l'aigua, no cap, amb una piscina no hi ha cap problema. El pots deixar això... I sents la música dintre l'aigua? S'escolta... A veure, si et submergeixes segurament sí per la zona, saps? Ah. Però no és la idea. Escolta, has dit això de certificació? És a dir, que tu quan mires aparells hi han certificacions de submergible en l'aigua. Sí, o... a veure, quan tu compres un dispositiu i el vols mullar, cosa que jo no recomano fer-ho així a propòsit i tal, has de mirar dues coses. Si posa que és resistent a l'aigua, a seca, sense cap tipus de menció específica, però si després veus IP68 o IP67, si veus aquestes dues referències, és que el telèfon, el dispositiu, es pot també submergir. No només aguanta la pluja o un esquitx o el que sigui, sinó que a més el pots llançar a l'aigua o si es cau a l'aigua i no passa res. D'acord. Això és un altaveu. De telèfons mòbils que siguin submergibles n'hi han? Uns quants. Sí? Quins ens podries dir? Pues mira, el Galaxy S9 i S9 Plus és resistent a l'aigua i també submergible. El LG V30, el nou LG G7... És a dir que, si per exemple tens un Samsung S9 Plus, estàs allà a la piscina i el tens a la butxaca i algú et tira a fer la brometa simpàtica... Te'n rius tu i dius, no et preocupis, que resistirà l'aigua. Em pots fer el xulo, no? Sí. O no, fas la broma, dius, ah, tenia el mòbil! No sé, no? Pues sí. Clar, la broma és aquesta. Ostres, ara me n'heu de comprar un. O pots fer la conya, fer alguna foto d'aquestes que no li agrada a la gent. Clar. O sigui, funciona el telèfon a dins? Pots fer una foto a dins? No ho he provat, eh? Però en principi hauria de... La pantalla fa coses rares, quan li llences aigua. Sí? Jo no t'asseguro que funcioni, però potser si ja està gravant abans de ficar-lo a l'aigua, potser t'aguanta. Samsung S9, en aquest cas, es podria posar dins de l'aigua. Mm. El Huawei P20 Pro, també? Sí, també. I llavors veig així que hi ha unes IPs, no? El Samsung Galaxy IP68 és, això que deies, mateix, no? Sí. El Huawei, què tindria? Una IP67. I això, quina diferència hi ha? Molta gent diu, si no tens l'IP68, el telèfon no val res, no. Però no és veritat. L'IP68 el que fa és mantenir les característiques de l'IP67, és a dir, un metre de profunditat durant mitja hora, i pot donar una miqueta més. Però això ja és un acord entre el fabricant i el que certifica. Pot ser una miqueta més resistent. El màxim és l'IP68, no?, el que sí, hi ha al mercat. Però la diferència entre IP68 i IP67 és ridícula. És ridícul, d'acord. El Sony Xperia XZ2 també dius que es pot submergir? Sí, però aquest, per exemple, no és resistent al pols. Ah. Quan jo et dic allò de la IP, hi ha dos números. IP68, val? Vol dir el 6, vol dir que és màxima resistència al pols, que no d'entrar al pols, estiguis on estiguis. I el 8, el segon dígit, és el que fa referència a la resistència a l'aigua. D'acord. I l'LG V30 també dius que està en aquest nivell, no? Això mateix. Altres, per exemple, hi ha algun Motorola que també es pugui submergir? Els Moto G, per exemple, són dispositius que porten un nanorrevestimiento. Oh, què és això, nanorrevestimiento? Això vol dir que li pots llançar aigua, però no et passis. És que fa una mica de por, això del tema de l'aigua, jo crec. Bé, per tant, jo, tingueu en compte això quan fan les certificacions, la d'IP. Sí. Sí que és veritat que vas a comprar un mòbil i sempre n'hi ha un que està allà mig submergit, no? Sí. L'ensenyen, ho venen. La meva recomanació és que evitis fer una xuleria i mullar-lo a propòsit. No ho facis. Si s'escau amb una tolla mentre es plou o està plovent i es mulla, no hi ha cap problema. És més, si es cau al mar, el millor que et pots fer és primer secar-lo o bé ficar-lo sota l'aigua natural, sí, que no porti salida. La laixeta. Això mateix, perquè si no pot oxidar les connexions. Ah, és a dir, que si et cau al mar, el millor és posar-lo en aigua sense estar. Sí, perquè si s'oxida, es pot oxidar la connexió. Uh-huh. Bé, jo encara no entenc massa, perquè si hi ha dos telèfons iguals, sí, i un és resistent a l'aigua i l'altre no, per què et decantes pel que no? A mi no em preocupa això, jo ho he dit sempre. Jo no... Si un telèfon és resistent a l'aigua, o si no és resistent a l'aigua, però té el reste d'especificacions millors, jo tinc molt clar per quin em decantaria. Sí, no? A mi no m'afecta, jo no vaig pel carrer plovent a saco i vaig a trucar, no. Perquè en general els telèfons mòbils aguanten en les quatre gotes, no?
Sí, sí, normalment sí. No t'ha arribat a passar? Tu que n'has portat tants de telèfons, algun telèfon que per culpa de la pluja l'hagis hagut de... Una miqueta, sí, però una miqueta ves a agafar els seques amb la samarreta. O, per exemple, a vegades a un restaurant, o que sigui, que et cau un got d'aigua al damunt. A veure, si no cau millor, però no, en principi no hauria de passar res. Molt bé. Anem a veure més gadgets d'aquests que ens has portat resistents a l'aigua. Aquest alt altaveu, un de color negre més petitet i triangular. Aquest és més resistent, porta els extrems de goma i aquest també és resistent a l'aigua. El pots utilitzar si plou a l'exterior. I... Mm-hmm. Clar, tot això són... Jo crec que és una de les coses que s'està venent ara, no? Altaveus, no? Perquè, la, clar, com que el mòbil és molt... Hi ha gent que va pel carrer amb l'altaveu del mòbil allà tot drap, però la música ha de ser menys molt malament. Mal, eh? Perquè si tots anessin amb aquest... És, que estava... és que no, ara m'estava imaginant perill, la platja, aquest estiu 2018, la gent amb aquest pepino, jo m'estic imaginant això, i això se sona molt... Molt. Té molta potència, no? Sí, és una passada. Un altre dels altaveus, aquests què són? Aquests uns auriculars? Sí, aquests són resistents a l'aigua, aquests són per fer exercici en exterior i són també resistents al suor i demés. O sigui, podria... ah, clar, l'aigua està bé, pel tema esport, no? Clar, hi ha molts auriculars que es fan malbé per la suor. Clar, la suor. Sembla que no, però amb el temps... Són bastant grandets. Sí. I quina marca és això? Plantronics. Quina és la marca que jo utilitzo, jo, sempre. Això? Plantronics? Sí. I d'on és aquesta marca? És americana. Jo sempre pregunto els orígens, oi, de les marques. No, home, Plantronics, no, són monos, eh? Així són blanquets, sí. I tal, i estan bé. Són de disseny. I quan valen, aquests? Aquests em sembla que valien 100 euros, si no recordo malament. I després això hi ha un telèfon. Ai, un telèfon, un rellotge. Rellotge, mira, jo porto el meu... que és resistent. Aquest el porto sota la dutxa, mai me'l trec. O sigui, si el poso sota la dutxa, cap problema. Et dutxes amb el rellotge? Sí. I tant. Uh-huh. Cap problema. Però me'l trauré i me'l tornaré a posar. Ah, quina mandra, no? Que fa mandra, que et digui. Aquest d'aquí, de Fitbit, té una cosa bona. El pots utilitzar mentre nedes. Està preparat per natació, amb la qual pots medir l'activitat física tant en passes com si estàs fent esport a la piscina. Aquest està bé, clar, la gent que neda, perquè et pots així controlar les teves constants, no? Ah, això mateix. Mentre estàs nedant. Això mateix. I per això ja deu ser caret, no? Aquest Fitbit, no? Aquest en particular és bastant caret. És que 300, ja ho he vist, ja ho he vist. 300 i pico euros. 300 i pico? Ah, però no pesa res, realment. No. I és molt maco, així de disseny. Sí. Fitbit. Escolta, quin creus que són els aparells... clar, càmeres submergibles, o per fer fotos a dins. GoPro. Això es fa? Sí, no, a veure... O no gaire? Les GoPro són per fer la tonteria amb la família. Els nens. Els dones una GoPro als nens i fan de tot. Uh-huh. Les meves nebodes no tenen una GoPro, però els hi vaig donar una càmera d'aquestes. Ara he vist també que venen molt, no són GoPros, però aquestes són càmeres com petites. Per exemple, hi ha la Polaroid, que han fet una cosa quadradeta. Les 360. Que és que és per gravar vídeos, no? Sense res enganxat ni res. Sí. Sí, com la Polaroid és un quadrat, com un cub. Però aquesta ja fa temps que està al mercat. Sí, no, ja sé que tu saps les novetats, però jo no ho havia vist mai. És com una càmera d'acció, sí, d'aquesta. Sí, però que ara hi ha moltes càmeres d'acció, sí, tipus GoPro, no? Tipus GoPro, sí. Que hi ha com un imant i tu el pots posar a qualsevol lloc, que vaig trobar graciós, això. Home, està molt bé. Una càmera indiscreta, escolta. Saps? Vaig pensar, aquí... Perill. Clar. El que passa és que, clar, acabes pensant, la GoPro és la que et donarà més bon resultat, no? Sí. En imatge de foto i de vídeo. A xarxes socials, Sílvia Creus. Hola, la Gemma Medina ens demana, jo tinc una esquerda a la pantalla, seria millor que me la canviés de seguida o aguanta igual? Jo he vist tanta gent fer funcionar el telèfon amb esquerdes i amb tota la pantalla esquerdada que depèn de tema econòmic. Jo, la meva recomanació és que la canviï abans possible perquè, si no, arribarà un dia que estarà el telèfon i es quedarà sense. Clar, és veritat. Hi ha molta gent, a vegades mires de reull pantalles, que va amb la pantalla ahir trencada. Ahir vaig veure, no? Un que semblava dir que això deia de mentida, deia un wallpaper d'aquest que és tot trossejat i no, tenia la pantalla trencadíssima. Sí, és que això, fons de pantalla, que hi vaig veure un que era com que fes un cop de puny i llavors el puny anava allò on tenia trencada, sí, la pantalla. Aquí a la Diagonal hi ha un escaparate que el primer cop que vaig veure dic, hòstia, pobreta, els han tancat amb una pedrada, no? Ara també això. Escolta, Marco Rivera, moltíssimes gràcies, per començar-nos ja a mullar de cara a l'estiu amb tots els teus, els teus gadgets. Gadgets Corredera. Això. I molt maca les samarretes Space Invaders, Molt bé, molt bé.